bàsquet. Has de dir les coses que et caracteritzen. Per exemple, color d'ulls, esports que practica, aficions, etc. Quina música t'agrada escoltar? No sé, m'agrada música de pop. Pop rock. Rock. Pop. Vale, ara has de dir tres coses que ja t'he dit que m'agraden. Les coses que em caracteritzen. Multiclata, clàpsoma, m'agrada menjar, no m'agrada córrer. I a tu no t'agrada venir al col·le? No t'agrada jugar a bàsquet i vius al carrer Tamarí. I també, bueno, ets de Xina i ja està. Ja heu acabat? Sí. Vale.